9 minuts i la mitjanit fa estona que anem veient aquí uns primeres llamps. incidències, en concret, ara mateix estan focalitzades a la comarca de la Conca de Barberà. Fang d'arbres enormes arrencats de socarel. Esteu veient ara per la televisió tot el tema dels incendis, que també, per desgràcia, aquest estiu se'ns han cremat moltes hectàrees aquí a la Conca, a la zona de Santa Coloma i tot això. I jo crec que la mala gestió dels boscos i també de part de la gent que se n'en cuida dels rius i de les lleres, crec que va ser un factor molt important perquè nosaltres avui en dia no estiguem allà. Ara fa 2 anys una família ho perdia tot. La feina i l'esforç de 3 generacions desapareixia sota una allau d'aigua, fang i destrucció. De l'edifici del celler no en va quedar res, fins al punt que alguns dipòsits d'acer van ser trobats riu avall, convertits en manyocs de formes irreconeixibles. El francolí s'havia emportat al celler, però havia respectat les vinyes i això va fer possible el renaixement. Això i, sobretot, la solidaritat de molta gent que va voler comprar les ampolles que es van poder rescatar de sota el fang. El vi de fang va ser tot perquè també nosaltres pel nostre cap, que es va acabar de seguida perquè tothom en volia una ampolla. La neu també ha provocat l'ensorrament del sostre del celler Vall-llac. El passat mes de gener, un clima cada cop més imprevisible sepultava sota la neu un altre celler català, Vall-llac, un símbol de Porrera i del Priorat. Però també, en aquest cas, el desastre s'ha convertit en una història de força i de renaixement. Al Priorat, com a la Conca, la gent, les persones, també hi van ser. Que les comandes online que hi van haver, tot i nosaltres avisar que no seríem capaços de servir totes les comandes perquè no sabíem el que podríem recuperar, les comandes online que hi va haver la setmana després de que caigués la teulada va ser una cosa que mai havíem vist i que jo crec que mai tornem a veure. O sigui que això ens va fer molt feliços tant en Lluís com a mi, en el sentit de, ostres, la gent, la veritat és que ens estima i que vol que seguim aquí. Però el clima no són només fenòmens extrems. També s'ha fet imprevisible i, sobretot, molt variable. I això a cada barema es nota més. Si tu mires anyades de fa 10 anys, les anyades eren bastant lineals i no hi havia tantes diferències entre una i l'altra. En canvi, ara sí. Ara si compares les 3 últimes anyades, que són tontes tan diferents que només el canvi climàtic et permet explicar aquestes coses. En definitiva, el vi s'ha convertit en una alerta clara i visible dels indicadors que marquen el futur mediambiental del nostre clima.